Els primers resultats de l'estudi que el Gimnàs Paradise està fent juntament amb la Universitat de Medicina Esportiva de Kiel, Alemanya, parlen de millores importants en la salut de les persones que fan esport. Es tracta d'una investigació nacional de fitness on 100 voluntaris que no acostumen a practicar esport segueixen un entrenament personalitzat durant 4 setmanes. Segons els resultats, en aquest període els voluntaris perden grasa que converteixen en massa muscular, milloren la pressió i les pulsacions. Claramente, cualquier persona en un periodo mínimo, en 4 semanas que han estado haciendo aquí ejercicio, han conseguido un resultado interesante y que constata que la salud mejora muchísimo. Así que lo único que podemos es animar a todo el mundo a que no se abandone, a que cuide su salud, que es la manera de mantener una calidad de vida. El fet de nosaltres veure els resultats que hi ha aquí a nivell de grasa i de tensió, això ja t'ho diu tot, que baixi la tensió, els greixos, sobretot a la societat que estem avui en dia, que la gent ens ve amb unes tensions molt elevades, amb un 100% de greixos molt elevats, i això a la llarga pot produir problemes cardiovasculars i molts altres. Pel que fa a les dades de participació de l'estudi, només un 20% dels voluntaris han estat homes davant un 80% de dones. La franja d'edat amb més participació és entre 30 i 50 anys. De moment, l'estudi no s'ha tancat i encara s'hi poden continuar apuntant voluntaris.